Aquesta tarda se fa un ball amb molta honra i cortesia. Llucifer n'és el cap, la diablesa n'és la guia. D'una tropa de diables on també hi ha un capità, que en posar la mà a les armes la terra fa tremolar. Gran batalla els presenta el valerós Sant Miquel, començant així la guerra, la de l'infern contra el cel. Molt bé! Glòria, glòria, soldats de l'Avern. Ha arribat l'hora de parellar amb les forces de l'infern. Bona guerra segur que hi haurà. Estigueu ben alerta per l'home captivar, enganyant i seduint amb el vici i el pecat. Des de mar fins a muntanya, de la Riera fins a Sant Simó, de la sagristia a l'alcaldia. No perdeu cap ocasió! Llucifer, sóc el diable abanderat, insigne i estendard d'aquest exèrcit infernal. Com m'agrada el que ara escolto. Llicència us en dono jo. Aneu a plantar la grapa pels carrers de Mataró. Centrar les vostres forces i en combat amb ardiment, la victòria serà nostra contra les tropes de l'Exaus! Visca el nostre Llucifer! Visca! Prou, diables infernals! Qui sou? Llucifer Sant Miquel, que escoltava atentament. No vull veure per la terra en tota la teva gent. En nom de Déu ho combatré, en l'ajut del meu darrere, de Santa Juliana i Sant Bruniana obtindré victòria plena. Sembla el lot a dues plantes per fer el fugir de Maïera. Angelet, que ets carallot. Però què gasos t'has pensat? Déu no farà home al meu marit i els seus soldats. Déu és glòria celestial, com també ho és a la terra. Ja podeu tocar els matins si voleu guanyar la guerra. Maleïm les seves cartes. Diablesa, prepara el coltell. Timbalers, toqueu a foc contra l'arcàngel i els seus cadells. Mierda de micro los huevos. Cridarem ferotgement, volem sang, fetge i voreix. Tocarem en tot moment contra Miquel i els seus consells. Tu! Sabent com ets de valent, t'anomeno Diable Major, per guiar la cabanada a pelejar per Timisoara. Captureu-me Miquel i arrossegueu-lo fins a mi, que rebrà el judici amb l'amor com a destí. Pateixis Llucifer, com la massa flamejar, sempre el vici i el pecat a la terra triomfaran. La pólvora i les armes, l'Angelet i els seus cadells patiran la nostra fúria quan fem guerra contra ells. Vinga, va, diables, prepareu la foguerada amb els 7 pecats capitals. Hola, tu! Llucifer, Què? jo sóc el primer, sóc un soldat verinós. Desitjo el que no és meu perquè sóc molt envejós.
La ràbia m'hi em consumeix i us faria treure'ls d'allí. De seguida jo m'excito i m'encén com un llumí. Capità, sóc la luxúria. Porto calent l'entrecuix. Qui toqui podrà admirar com l'eina del Montbruix. Ja veieu quin boig que foto. M'afato fins a rebentar. La culpa és de la diablesa, que m'ha tocat el bon menjar. Com m'agrada aquesta crisi que us estafa gent distreta. Jo sempre he estat usurpador i com el món, soc molt de repa. Jo sóc ric i sóc gandul. Sempre em toco la fava. Si no em piques el cul, ara seré un esclava. Bona tarda, Quimissora. Bona tarda, Adifolk. Ser avui en aquesta plaça és per nosaltres un honor. Aterrem a l'aeroport i l'autocar no ha arribat. Les maletes extraviades, collons, quin mal de cap. Fem ral·lis pels carrers, amb un taxista sonat. Arribem vius al destí. On està el puto sopar? Un campus que collona, que fot por de veritat, i en canvi els de Default, els 5 estrelles d'aquí al costat. Han convidat a sardanistes, ball de bastons i geganters. Sort que han vingut els diables, si no seria un cunyàs de plec. Jordi, no volies versots? I el tens. Que sàpigues que aquí no tornareu. Quan acabem la carretillada, us hauran fotut una creu. Diables sóc d'aquest ball, que Timisoara se'n va anar a mostrar la cultura del poble català. Pensàvem que anàvem a Romania. A Pepinolàndia ens han enviat. Pepino per esmorzar, pepino per dinar. No m'estranya que a la nit el pepino deixi de funcionar. Tenim els collons verds, totes hores ens donen pepino. Si demà en tornen a servir cogombra, Joan, per collons que te l'entinyo. Lucifer sóc d'aquest ball, Lucifer sóc i seré. Però aquesta nit me'n portaré un pepino i a la dona contenta la tindré. Es que no la sabía llegir. Con la gama de solito, no la sabia llegir. S'ha deixat trossos. Que petites que els hi donen a les dones de Romania, que tenen un tetament que me la posen dura tot el dia. M'han fotut calent, tot el dia vaig trempat. De tan catxondo que vaig, des que estic a Romania, 5 vegades me l'he pelat. Quin problema m'han fotut? Tinc la nòvia aquí al costat i la pituda romanesa que no me la trec del cap. Però la nòvia ben contenta aquesta nit l'he deixat tiesa del polvo que li he fotut pensant en la romanesa. Diable sóc d'aquest ball, diable sóc i seré. Avui sí que tindré postres, un mamallam em menjaré. Soc Miquel Enrià Pardeu i ben pres dels vostres esquadres davant meu
perdre vostres ofenses. L'espasa que porto jo us farà callar per sempre, alliberant així Mataró. Davant la greu amargura de la presència de l'Ofel, de tota la seva diablura i de tu, Llucifer cruel! No t'espantis, Llucifer. Jo sempre t'ajudaré. Perquè tot sóc diablesa, coneguda com l'Ofel, valenta dona de guerra i destructora del cel. Perquè jo sóc la soberbia i vinc del cor de l'infern per fer tremolar la terra i proclamar foc etern. Amb tota la sollaresca, mai cap guerra he perdut. I amb el galivent que jo porto, aviat ho he vençut. Soc molt forta i soc valenta. I al costat del meu marit, al final d'aquesta lluita, ja fa temps l'he decidit. Diables, veniu a ajudar-me, a les armes, a la guerra, i enceu tot el foc de l'infern i escampeu-lo sobre la terra. Que no puc, Llucifer. Mira, Joan Anton, m'ha fet presoner. La força de Déu poderós il·lumina la terra i el cel i ens sortirà victoriós el seu lloctinent més fidel. Tant el poble de Mataró com també el món sencer us suplica vos, arcàngel, acabeu amb Llucifer! Orgullós i vanitós, rebel·le contra Déu, com enemic és del Senyor, el teu regnat serà molt breu, perquè tu ets l'àngel caigut, que el cel va renegar. Ensenya i estendard del vici i el pecat. Rei Senyor de l'infern, no blasfemis davant meu, és l'insígnia i baluart de l'ofensa contra Déu. En nom d'aquesta espasa, aquesta lluita no guanyareu. Així doncs, tropa banyuda, deixareu-se en nom de Déu! Ara sí que esteu rendits. Ha arribat la vostra fi. Si volguéssiu un cop d'espasa, moriríeu sense patir. En nom de les dues santes, patrones de Mataró, cridem visca Catalunya, visca la festa major i visca Timisoara! Maleïts diables banyuts, heu parlat de rebombori, però covards com heu sigut, tots de pet al purgatori. Ara m'haureu de seguir, perquè porto la bandera. Anireu baix a l'infern, tots en fila al meu darrere. Bravo, diables de Mataró!